Comienza la última Mascletà 2000. Organizar la Mascleta.
magnífica, excelente, impresionante, no n'hi ha paraules per descriure esta gran Mascletà de Vicent Cavaller. La enhorabona Vicent Cavaller i la seva germana Begoña. Ja són 5 generacions que han portat el nom i la fama de la pirotècnia valenciana per tot el món. I avui així, en la plaça de l'Ajuntament de València, la gran catedral de la pólvora. I agrair un any més la col·laboració de Telefònica, que gràcies a Telefònica hem tingut imatges, úniques, que està oferint des del primer dia Canal 9 als milers i milers d'espectadors que han seguit este ritual, este cicle de les Falles de València. Però ahí està tots els seguidors, tota la gent que ha vibrat moltíssim. I ahí està el gran mestre Vicent Cavaller, un nom que és prestigi i orgull de tots els valencians. I ahí està al costat de les falleres majors, està la Vella del Foc, estan moltíssims convidats, però esta vesprada també hi ha un acte que té per nom el foc, la cabalgada del foc, que començarà a les 7 de la vesprada per el carrer de Russafa i després per el carrer de Colón. I esta nit, a partir de les 10 de la nit, el gran ritual del foc, que finalitzarà a la 1:30 així en la plaça de l'Ajuntament. Enhorabona a Vicent Cavaller, enhorabona a tot el seu equip, enhorabona als seus fills, i ahí presidint esta última Mascletà, pues la careta d'alegria i de tristor de les falleres majors, perquè avui ja és l'última Mascletà. Ahí està al costat portant a la seva filla Vicent Cavaller, molt orgulloso de que la seva família continua la tradició. Les llàgrimes de la fallera major, però són també llàgrimes de felicitat, perquè tot està així molt bé. Pilar, Piti, una gran fallera major. Anem a veure ja les millors imatges d'esta gran Mascletà de Vicent Cavaller.